Hola, sóc Albert Jané. Avui tinc el gust i el plaer de compartir amb vosaltres un vi molt especial que és el Mas Vilella 2017. Jo, com potser alguns de vosaltres ja sabeu, tinc el projecte acústic celler del Montsant, ritme celler del Priorat, autòcton celler aquí al Baix Penedès, que jo sóc d'aquí, del Vendrell, i aquest per mi és el vi més especial, més emocional, perquè és un vi d'una vinya, d'un single vineyard, que va plantar el meu pare, i que jo tinc el plaer ara de treballar aquestes vinyes i de collir el raïm i que s'elabori aquest vi meravellós. Mas Vilella és una finca del segle XVI, una masia molt vella, que jo ja hi vaig viure, he tornat a viure amb tota la meva família, per mi és un estil de vida total, i per això és un vi de connexió familiar, una vinya que plantà el meu pare, després el meu germà gran, el Gerard, el va seguir elaborant, ara jo, vull dir, és un vi meravellós, un vi que és una mostra que la vinya i el negoci del vi és més que un negoci, és algo totalment emocional i un plaer. Aquest vi es va plantar que el meu pare en un terreny molt pobre, el meu pare li deien que era una vinya que no es podia plantar allà perquè no es podia plantar vinya, solament ametllers garrofers perquè el terreny era massa pobre, però ell, caparrut, va voler plantar-lo i gràcies a això ara dona un fruit molt escàs, molt poc productiu, però molt intens. És un vi senyorial, elegant, potent, profund, notes eucaliptus profundes de fruita negra. Aquest 2017 és molt jove, tenim ampolles des de l'any 88 i és un vi que guarda tranquil·lament 15-20 anys. I en boca és molt potent, intens, elegant, amable. És l'anyà que estem venent ara, que està als mercats, però que és un vi molt, molt jove. Espero que el disfruteu molt. Mas Vilella 2017. Vinga, adeu!